tothom, benvinguts de nou al podcast En Cultura, el primer podcast de l'Orfeó Lleidatà. Avui amb nosaltres tenim una convidada molt especial i també molt polifacètica, Berta Saura, benvinguda. Hola. Tu ets cantautora, amb un projecte musical propi que es diu Bru, que ara en parlarem, i també ets guionista i has participat en la direcció de cinema de curtmetratges. Has estudiat cinema, tu, de fet? Sí, de fet sí. Ara just acabo d'acabar, són 3 anys de diplomatura de cinematogràfica i bueno, la música s'ha ficat entremig. I què ha passat? Escolta'm, perquè clar, a banda de música, de cinema, també has estat actriu de teatre. Explica'ns com et vas endinsar en aquest món de l'art en general. Bueno, jo des de petita he tingut la necessitat d'expressar-me de moltes maneres. També he fet escriptura, faig poesia, sobretot no és molt narratiu, sinó és més poètic. I, bueno, no sé, a poc vaig començar des de petit, als 3 anys, a fer teatre i em van portar a molts llocs. Vaig estar a la Petit Estable i a la Inestable i després vaig arribar a adonar-me que potser no volia estar tan davant, sinó més endarrere, i vaig descobrir el cinema. I em van becar a l'ESCAC un estiu, ho vaig provar, em va semblar una cosa que em va obrir completament totes les... O sigui, no sé... Un nou món. Exacte, va ser un nou món i llavors vaig començar a decidir anar cap a aquest costat. I em va agradar molt, vaig decidir ficar-me a la diplomatura de cine. Jo sempre havia fet música com a hobby, és a dir, me vaig comprar un ukelele quan tenia, no sé, 15 o 16 anys i vaig començar com a tocar. Tenia un grupillo així cutre a l'institut, però res que no fos això, un hobby. I a meitat de la diplomatura vaig anar a l'Antares i vaig descobrir tot un món allà on potser podia expressar-me jo i tenia cançonetes fetes a casa que no pretenia ensenyar-li a ningú. I de sobte van començar a agafar una mica de força i vaig decidir començar a ensenyar-les. I vaig descobrir que hi havia allà alguna cosa que potser amb les altres facetes artístiques que havia tocat no era tan profund com allò. I se'm va ficar entremig, va ser una mica una serendípia. Perquè clar, tu havies passat d'estar davant de l'escenari, damunt l'escenari, a darrere les càmeres i ara una altra vegada damunt de l'escenari. Clar, sí. Bé, vas agafar aquestes cançons, potser n'has escrit de noves i has creat aquest projecte que es diu Bru. Explica'ns una mica en què consisteix. Doncs Bru comença Jo sempre he pensat que comença a la meva habitació. Comença a la meva habitació, amb jo sobretot plorant. Soc una persona que em considero feliç, però m'agrada molt recrear-me en la meva tristesa, sobretot en la meva intimitat. Amb l'altra gent, és a dir, jo em puc sentir vulnerable i puc plorar davant de gent, però la recreació que tinc amb els meus sentiments en la meva intimitat no és equivalent a quan estic compartint-ho amb algú. Llavors, considero que sóc feliç perquè faig música trista. És a dir, la meva mare, des que he començat a fer música, em diu bueno, des que fas música no anem al psicòleg. Llavors, és una cosa que és veritat. És a dir, considero que la música m'ha ajudat a processar coses. No vol dir que tota la que faig és trista i que no pugui evolucionar la meva forma de fer música, però prové sobretot d'una necessitat d'explorar el que està passant dins meu. Òbviament sempre comences amb cançons de ruptura, però també he notat una evolució en els temes i una evolució en la forma de fer-ho. És a dir, que és com una mena de teràpia per tu, no? Podríem dir. Sí, és que és molt bèstia que la teràpia, o sigui, el que em va bé a mi per fer teràpia, ara és una cosa que puc compartir amb la gent i que, de fet, me dona més vida. Llavors, això és una cosa que em sembla molt forta, perquè és com que estic fent teràpia i no només gratis, sinó que a vegades me paguen. Sí, tot és uno, ostres, que bé. Sí. Però no et genera una mica de vergonya o de por, no? Compartir aquestes lletres potser tan vulnerables amb desconeguts, a vegades fins i tot, perquè no tenen per què ser els teus amics els que estan al públic sempre. Exacte. La majoria de vegades, aquest estiu, per exemple, m'ha estat donant voltes per tot el territori de Catalunya, realment, i m'he trobat amb això, que jo li estava explicant coses
molt pròpies a gent que no em coneixien o que si em coneixien només em veurien un cop i ja està. I a vegades es fa fins i tot maco, perquè dius, et faig còmplice d'això, i que a més sento que hi ha molts temes que per molt que siguin molt propis meus són universals. El fet de no sentir-se suficient, el fet de tenir moltes pors, són universals, encara que a vegades ens sentim molt sols. I encara que jo ho creï en la meva intimitat, sé que, igual que jo quan escolto una cançó d'algú altre i dic, és que m'ha arribat com si l'hagués escrit jo, o sigui, és com, ho està dient exacte el que volia dir jo, doncs sento que hi ha la possibilitat de fer això. I fins i tot també em fa gràcia veure com creixes, i jo ara, per exemple, quan canto cançons d'abans, dic, vale, m'he de ficar una mica com en el paper de la Berta d'abans. I tant, i tant. Perquè si no és impossible. Bé, no està bé, no? Tenir aquesta evolució en format cançó, que això és superbonic i supervaluós, perquè és algo que vas fer fa anys, que cada vegada que passin més anys tindrà encara més valor, jo crec. Sí. Expliqua'ns com ha estat aquest viatge, perquè ja fa una mica més d'un any que has començat el projecte. Com sorgeix la idea? És a dir, des de que tu dius anem a fer d'això algo serio, pel qual pugui arribar a rebre diners o pugui arribar a actuar davant de molta gent, fins avui. Com ha estat el viatge aquest? Mira, doncs, clar, l'Antares va ser l'inici, però va ser l'inici d'una cosa que havia de ser, pues això, anar a rodar autors, passar-nos-ho bé i ensenyar una mica de jo. I després va arribar el Julià, que és el guitarrista del grup. Ens vam conèixer, a més, una mica graciós, perquè vam començar sent parella. Ah, sí? Sí. Ja no ho sou? No, sí, vam durar un mes, vull dir, ens va durar un mes perquè realment ens vam adonar que potser parella no havíem de ser, sinó que hi havia altres coses que podíem fer junts. I ho vam deixar i ell, de fet, em va dir, però podem no deixar de fer música? I jo li vaig dir, home, doncs m'agradaria, perquè jo amb poca gent em sento tan còmoda compartint la meva música i provant-la i veient que una cosa funciona o no. Llavors, jo ja tenia pensat el nom perquè anava a fer-ho jo sola, encara que no toco bé la guitarra, no toco bé el piano, saps? Vull dir, anava a fer-ho tal com raja. I ell em va dir, bueno, jo tinc un professional de guitarra, si vols. Si vols t'ajudo. Clar. I vaig dir, bueno, doncs sí, no estaria gens malament. Llavors, vam començar-ho ja amb el projecte que jo tenia en ment, però sabent que era una cosa dels dos, que ell podia aportar-me idees, que jo podia escoltar-les, que ell també em podia dir, escolta, això no me quadra gaire. Sí que al final sempre tinc l'última paraula a l'hora de decidir, però penso que és una cosa que intento escoltar molt la gent que tinc al voltant, sobretot el Julià i sobretot ara hem afegit l'Arnau Portero, que és el nostre pianista. Això t'anava a dir, heu incorporat un teclat a part de la guitarra. Exacte. Llavors, jo el que sento és que en aquest any que ha vingut i que hem anat molt a poc, perquè clar, comences a produir, és completament diferent produir. Llavors, clar, et vas fent una mica més gran. Aquest estiu hem estat a diferents cicles que ens han ajudat també a obrir-nos una mica més i a tenir més rodatge sobre l'escenari, però, clar, volíem un altre integrant i encara en volem més, però anem poquet a poquet. I de cara a l'hora d'emprendre aquest projecte, t'has trobat amb algun ajut aquí a la ciutat de Lleida que pogués, no sé, fer-te d'altaveu o recolzar-te en els aspectes més tècnics o més que se t'escapaven una mica de les teves mans? Sí, he tingut com realment, no sé si molta sort o realment és una cosa que la gent quan et veu i li agrades s'interessa per tu. Ja no només des del punt de vista del públic, que hi ha públic que ha vingut a totes les coses que he fet a Lleida, que dius, és gent que no coneixo, que coneixo molt poc i tot i això venen, i això anima molt. A part d'això, ajuts com a tal,
t'has de presentar tu normalment, és a dir, jo, per exemple, a Cases de la Música m'he presentat, però a mi, per exemple, l'any passat, a les beques de Cases de la Música no em van agafar perquè en aquell moment el projecte que jo presentava era, òbviament, molt més pobre que el projecte que presentem ara, i tot i això, Cases de la Música va confiar en, ostres, doncs fem una mica, fan unes jornades que són vesprades i ens van entrar dins de vesprades i allà ens van veure en directe i van dir, ostres, doncs ens interesseu més, presenta't un altre cop, i des de Cases de la Música ens han sempre ajudat molt. El concurs de Cases de la Música de l'altre dia també ha sigut un concurs molt positiu, és a dir, guanyar-lo o perdre'l és absolutament igual perquè, sí, òbviament, el primer premi eren 2.000 euros, però el segon i el tercer premi eren 700 euros, i el fet de que et vegi la indústria musical de Lleida aquí, en un lloc on sones bé, és igual realment el lloc on si guanyes o perds, perquè el teu format pot funcionar més que un format que ha guanyat, o el teu format pot funcionar més en un altre àmbit. Ja t'ha posat una mica com al punt de mira de programadors o de propietaris de sales de concerts. Sí, sento que la indústria musical lleidatana cada cop està creixent més i estem donant veu a molta gent molt variada, i jo crec que potser d'aquí 3 o 4 anys la cosa haurà canviat una mica més, perquè sento que el panorama musical lleidatà està creixent molt i molt fort, i això em fa molt, molt feliç. És a dir, esperances positives, amb ganes d'afrontar el futur. I parlant de futur, no sé si teniu algun bolo més preparat, agendat, de cara a aquests últims dies que queden d'any o de cara ja al 2024. De cara al 2024, o sigui, aquests últims dies, bueno, farem un bolo així una mica per una amiga meva al seu estudi, que obren un estudi de tatuatge aquí. Ah, molt bé, com a inauguració. Sí, una mica com a inauguració. Ho fem una mica per col·legueo al final, però sí que un bolo així que tenim, que no és un bolo, que és una presentació, amb la revista Plec, el dia 17 de gener, aquí a l'Orfeó també. Ah, mira. Sí, exacte, vull dir. Una cosa que no t'he dit, una cosa que també és una mica exclusiva, que no ho sap ningú encara. A veure, digues. El dia 15 de desembre nosaltres traiem una Nadala. Ah, sí? Sí, una Nadala en català, que vam fer per un spot de Nadal farà un any, però no em va agradar com estava produïda, i aquest any vaig dir, la vaig a produir bé, vaig a posar-li diners i vaig a posar-li ganes, i surt així amb un videoclip que he estat preparant i que tal. xulo! I jo crec que serà molt xula. Doncs estarem superpendents per aquesta Nadala, perquè sí que és veritat que alguns artistes a vegades els hi donen per a fer Nadales quan no són la Mariah Carey. Sí, no és molt estil Mariah Carey, és molt estil nostre, molt nostàlgic, direm. Però és una proposta que a mi em sembla molt interessant. Sí. Estarem pendents a l'Spotify, a les xarxes on sortia aquesta Nadala, que com es dirà? Es pot dir això? Sí. Es diu Aquí. Aquí, d'acord. Doncs moltes gràcies, Berta Saura, Bru, per ser avui aquí amb nosaltres. De res, a tu per a convidar-me, jo estic sempre superfeliç d'estar aquí. I vosaltres, els que ens escolteu o veieu des de casa, ja sabeu el que heu de fer. Esteu atents a l'Spotify i al YouTube de l'Orfeó, perquè ben aviat tornarem amb més convidats, volia dir, i més música. Fins aviat! Adeu!